Sistema de localització Landis. Els veïns i veïnes del disseminat d'Ontinyent ja poden sentir-se més segurs amb el nou sistema de localització Landis. El govern d'Ontinyent, mitjançant el Departament de Policia Local i l'ajuda de l'Institut Cartogràfic Valencià, ha posat en funcionament un sistema informàtic que permet tenir localitzats tots els immobles del disseminat d'Ontinyent. El sistema Landis, pioner a la Comunitat Valenciana, permetrà als serveis d'emergència trobar el camí més ràpid per arribar al lloc d'on procedeix l'avís gràcies al sistema GPS. L'Ajuntament d'Ontinyent facilitarà a cada propietari una targeta on figura el número de localització i el polígon. Aquesta informació s'haurà de comunicar als serveis d'emergència quan es necessite de la seva ajuda. Perquè la teua seguretat ens importa, continuem treballant per fer d'Ontinyent un lloc millor per a viure. Ontinyent, ciutat innovadora, ciutat d'atracció. Ajuntament d'Ontinyent.